nosaltres oficialment partim de la base o de la data en concret del febrer del 21. L'avi era aprenent de Can Viader i el senyor Viader del moment el va ajudar econòmicament per establir-se aquí. I va aconseguir fer una indústria pròpia, amb vaqueria pròpia, al marge també de comprar llet crua a ramaders o a pagesos. Que aquesta senyora s'emporta l'última, de nata. I flams, si vol, n'hi queden dos. Sí, sí. I ja no en farem més de flams. Tanquem en dues qüestions bàsiques i elementals. En primer lloc, manca de continuïtat generacional. I per altra banda, el factor edat. Si hagués hagut aquesta continuïtat, lògicament, i és evident, que haguéssim pres una altra decisió, no? Vesga cors, per nostàlgia, per vesga cors. Ja que m'he assabentat que avui era l'últim dia, doncs he vingut per això, no? Ja, per menjar, per mi, l'últim suís, ja. Dolça Granja Ventrell. Adéu. Per no molt de temps. Endavant. D'aquí al barri no n'hi ha res més com aquesta botiga d'aquí. No n'hi ha. Llavors, vull dir, em sap molt de greu, no greu, però vull pensar tu. Dóna moltíssima pena. Jo l'últim dia jo vull venir a comprar alguna cosa. I comprar el que m'agrada més, perquè és el més important que fan aquí, que és la nata. Una abraçada. A veure, que ens veiem pel barri. Molt bé. No plori, no plori. No, bueno, no plori, no s'emocioni. M'agradaria. És indescriptible les proves d'afecte i de gratitud envers nosaltres i la nostra família, lògicament, i l'establiment en concret, no? Quan posem la clau al pany aquest vespre, hi haurà un descensís. Quin futur hi haurà en aquest establiment? L'administració municipal té la paraula, els negociadors en tenen una altra. El que no m'agradaria, i ho lamentaria de tot cor, que acabés amb un establiment que no té res a veure amb el que era o ha sigut la Granja Vendrell. Adéu. Si Déu vol, que sigui per poc temps i torni a ressorgir la Granja Vendrell. Adéu.